Literatura infantil i juvenil, així a la 53a edició de la Fira del Llibre de València i amb un autor d'excepció com és Francesc Gisbert, que enguany ens porta dues novetats. Ens porta per una banda La Vall Encantada i per una altra Faules d'Eixop. Els dos llibres estan publicats per Edicions Bromera. Francesc, benvingut un any més. Moltes gràcies. En guany porta bessons. Portes bessons, també, però bessons per a diferents edats. Per a diferents edats, si no tenen la mateixa edat. No? Comencem per els més menudets, que són les faules d'Eixop. Com ha estat aquesta adaptació realment de les faules d'Eixop? Vaig ser perquè jo, el primer llibre que em van regalar quan jo era molt menut va ser precisament una adaptació de les faules d'Eixop. Me'n recordo que era un llibre il·lustrat amb les caricatures dels animalets i m'ha fet molta gràcia. I aquest llibre encara el conserve. Deu tindre ja més, aquest llibre té més de 35 anys, no? I per casa va i encara l'utilitzo a classe per a fer dictats o treballar-lo o explicar les històries als meus alumnes. Aleshores vaig dir, hem de fer unes faules d'Eixop en valencià, perquè no n'hi ha. No n'hi ha. I vaig fer una selecció d'aquelles faules d'Eixop que més m'agradaven i les vaig posar al llibre. A més, les faules tenen una cosa molt bona i és que són històries molt curtes. De manera que qualsevol persona se les pot aprendre de memòria i explicar-les als seus fills, als seus nets o als alumnes. Has fet una reescriptura de la faula. He fet una reescriptura, sí. Per exemple, la primera faula és una que es diu la faula de la vella i el colom. El fil argumental és el de la faula d'Eixop, però jo incorporo personatges nous, diàlegs, descripcions, és a dir, fas una reinterpretació d'aquesta faula. A més, al final de la faula sempre hi ha un ensenyament moral. No? Exacte. I jo poso aquest ensenyament el poso amb refranys valencians que s'ajusten a la faula, no? A l'argument de la faula. Així crec que ha quedat una cosa molt a l'estil d'Eixop, però també molt a l'estil valencià. Sí, i molt a l'estil de Francesc Gisbert. Imagina que també l'Alcoià estarà així clavat. Sí, però un poc que no molt, perquè de fet les faules estan ambientades a la Grècia clàssica. Heu de respectar que estiguin ambientades a la Grècia clàssica. Només que el fil argumental és una àvia que de tant en tant explica històries als seus nets. Quan els nets es porten malament o fan alguna barra passada, ella es conta una faula per ensenyar-los que s'han de comportar correctament. No? I això és el fil conductor. Per què han estat tan oblidades les faules a l'escola? Jo crec que perquè... Tu estaves dient, no estaven en català, però Iriarte ja ho va fer. Sí, doncs no ho sé. Però les faules és un recurs fonamental, perquè tenim les rondalles, tenim les llegendes, però les faules realment són moltíssimes, perquè hi s'opta una barbaritat de faules, no? I a més, són aplicables a moltes situacions. Jo, per exemple, tinc faules, hi ha una faula que es diu la faula de la llengua, que s'aplica als xiquets, per exemple, que diuen paraulotes, o als xiquets que parlen malament. Tu expliques aquesta faula i el xiquet ha d'entendre per què ha de parlar correctament, no? O una altra faula per parlar de la solidaritat, que avui en dia la solidaritat també va d'aquella manera, doncs. Hi ha una faula molt típica. Una finalitat pedagògica. Sí, la faula del coixo i el cep, que ja la coneixem molt, també està incorporada ahir, contada en pla més modern. O una altra faula, que em fa molta gràcia, és la faula del burro i el cavall. El cavall que es burlava del burro perquè anava carregat, fins que el burro va acabar rebentat i al final el propietari li va carregar el cavall tota la càrrega del burro. I el burro, la cigala i la formiga, que això també. D'ahir el refrany que apliqués, a qui es burla el dimoni li furga. No hem de burlar-nos de ningú. I de les faules d'Eixop, aquest està orientat a partir de la col·lecció del Miquel Galàctic, per a xiquets més menudets... És a partir de 8 anys. Hi ha, però, més grans dins del que és La Vall Encantada. La Vall Encantada que entra dins del que és el Miquel de Port, en el qual tu també tens ja alguna que altra història. La Vall Encantada, què conta La Vall Encantada? La Vall Encantada és un llibre també un poc especial, perquè és un llibre de ficció, però està ambientat a una vall que existís. A la comarca del Comtat hi ha la vall de Perputgent, i concretament hi ha un poblet molt menudet que es diu l'Orxa. Jo tinc amics de l'Orxa que fa temps que em demanaven, escolta, Francesc, perquè no és que és un llibre ambientat al nostre poble? I dic, val, escriure un llibre ambientat al vostre poble, però no serà un llibre local, serà un llibre universal. I així va ser la història de la Vall Encantada, que se situa a la comarca,
al castell de Perputzen, que és un castell que té fama d'estar encantat, amb una dama encantada, i el fil conductor és una llegenda valenciana que es conta per Catalunya, per Balears i per molts llocs d'Europa, però que sí, és tampoc oblidada. És la història del cavall de foc. Segurament molts coneixereu una pel·lícula que es diu El motorista fantasma, sí, que és un motorista que va en la moto i s'encén i va buscant les ànimes en pena, no? Les ànimes dels condemnats. Doncs això ve d'una llegenda més antiga, que és la llegenda del cavall de foc, que fa el mateix. És un cavall, un genet, que estan maleïts i van pel món buscant les ànimes d'aquells condemnats que tenen deutes amb el dimoni. Bé, només te faltava posar a Mary Rogers. Ja, ja, per acabar de... què han dit en Orxa? Què han dit? Estan molt contents, sí, sí, perquè crec que és la primera novel·la ambientada a l'Orxa, trobe, estan contents. Esta ja està ja per a xiques més grans, no? Esta és una miqueta més gran, sí, a partir de 10 anys, sí, ja poden llegir-se-la. Què estàs preparant ara? Doncs mira, jo em vaig fer... Jo quan vaig començar a escriure... Continuaràs ahir, perquè sí, on te conres poc és en la literatura d'adults. Sí, ahir no, ahir tinc alguna cosa, però no tant. De literatura d'adults, mira, enguany hem fet una nova edició de la novel·la dels lluitadors, que tu em vas entrevistar quan la vaig treure fa molts anys. Ja no, ara estava en edició de tapa dura i ara hem tret una edició de butxaca, també a Bromera, més accessible als estudiants. I de novel·la d'adults, doncs també... Tu saps que jo sóc fan de les dues detectives. Ah, sí, sí. Saps que doncs mira, jo sóc fan d'elles. Les dues detectives més famoses que jo tinc, que això és veritat, Alicia i Tia Sofia, ah, sí, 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 ja tenen tres històries, la de Misteris SL, la de les històries estranyes, Investigaràs fins al final, i no ho sé, estic pensant de fer-ne una quarta. Ja és tetralogia, ara que seria pentalogia, sí, o no? Sí, sí, seria una ja cosa una cosa... Ja ho veuríem. Bé, mentre arriben aquestes novetats, sí, aquestes, que sempre, que segur que l'any que ve tindrem novetats així de frases, si es ve, ens quedem en la Vall Encantada i en les faules d'això, les dues aportacions, les dues novetats que ha presentat Francesc Gisbert a esta 53 edició de la Fira del Llibre de València. Dues novetats que ens estan publicades per Edicions Bromera. Un plaer, com sempre. I com sempre, fins l'any que ve.